gràcies al públic assistent. Fa vora 15 anys, a la ciutat de Manises, jo esperava molt il·lusionat que em donaren el meu primer premi literari. Qui havia de fer el lliurament dels premis era Enric Valor, i tots esperaven que apareguera a qualsevol moment. Tanmateix, aquell any, d'ara fa 15 anys, va ser el primer any que l'erudit de Castalla no entregà aquests premis per motius de salut. Ja no vindria aquell any, ni tampoc l'altre. I la il·lusió del premi no va ser completa, perquè jo tenia el goig de conèixer-lo, una il·lusió que es quedà a mitges, escapçada. 15 anys després ja no sóc l'adolescent que era, sinó una persona molt més madura i adulta, encara que els meus amics ho negaran taxativament al còctel de després. Tanmateix, hi ha dues coses que uneixen aquell adolescent de Manises i la persona que ara soc. En primer lloc, avui tinc també una il·lusió enorme de rebre un dels premis més prestigiosos que existeixen al País Valencià i una gratitud immensa als membres dels jurats als quals assegure no haver subornat. En segon lloc, és per això que vull dedicar aquest. En segon lloc, Enric Valor i jo, per fi, d'alguna manera avui ens coneixem, ja que tinc la sort de rebre un guardó que du el seu nom. És per això que vull dedicar aquest premi al mestre de Castalla, a Enric Valor, i donar les gràcies a Edicions del Bullent, perquè avui no sols han fet que la meva il·lusió d'aquell any, 15 anys enrere, siga completa, sinó que a més m'han fet somiar despert. No sé si la meva novel·la farà somiar a tots els lectors que jo voldria. El que sí sé és que a mi, avui, els meus somnis s'han fet realitat. Moltíssimes gràcies.